Doncs com us deia abans, bona tarda a tothom. Avui estic com a representant de les famílies, dels mestres i sobretot de les persones més importants de l'Agnès de Sitges, que són els nens i nenes. Avui volem que el dia 19 de desembre del 2016 sigui una data molt especial per tots nosaltres. Volem que ens doneu la notícia de que per fi es fa la construcció de l'edifici de l'escola de l'Agnès de Sitges. L'escola ja la tenim, perquè una escola no només són les quatre parets, una escola són les persones que la formen. I d'això a l'Agnès ens podem sentir molt orgullosos, perquè tenim famílies que ens recolzen, mestres que es deixen la vida per portar a terme el projecte d'escola i sobretot les persones que avui m'acompanyen aquí, els nens i nenes de l'Agnès de Sitges. Nens i nenes que porten 12 anys esperant la construcció d'aquest edifici, patint situacions de greix o de comparatiu amb la resta de nens i nenes de les escoles públiques de Sitges, perquè no és el mateix jugar amb una pista inclinada que tenir una pista en condicions, perquè els nostres nens es pensen que una pista de bàsquet fa 2x2, que és el que fa la nostra pista de bàsquet, perquè els nostres nens no tenen una aula de música en condicions com les altres escoles, perquè els nostres nens no tenen un gimnàs com les altres escoles. I així podria estar-me fins a les 10 o les 12 de la nit explicant totes les mancances que tenim. Però tot i això, som una escola petita, som una escola acollidora, som una escola familiar i som una escola que tenim potser el que no tenen les altres. Tenim empenta, tenim il·lusió i el que tenim ganes és que ens digueu avui, 19 de desembre del 2016, que ens doneu la gran notícia de que per fi es fa la construcció de l'escola. D'aquí pocs dies serà Nadal. Volem que ens doneu aquest regal de Nadal, un regal que portem, com us he comentat, 12 anys esperant. Famílies que hi han marxat, nens i nenes, que aquest any serà la cinquena generació de nens i nenes que surten de les nostres escoles, que han començat un P3 amb uns mòduls, que us recordo, que són de l'any 1997, uns mòduls amb moltes eficiències, que sí que és veritat que fa uns dies que ens els han començat a arreglar, però amb això no n'hi ha prou. El que nosaltres volem i el que nosaltres reivindiquem és que volem l'edifici, volem la nostra escola. És per això que us demano a tots els que esteu aquí, a tots els que ens representeu, que avui ens digueu sí, l'escola que ens desitja serà una realitat i tindreu la vostra escola. Això és l'única cosa que us demanem. Gràcies. Portem 12 anys esperant un nou edifici. Per unes circumstàncies o altres, les obres s'han allargat massa. Com a representant dels pares, vull transmetre que estem cansats i dissolucionats. Els nostres fills i el futur del nostre poble necessita una escola digna. Avui estem representants pares i alumnes de l'escola Agnès de Sitges perquè confiem en el nostre Ajuntament i confiem que la proposta de la Generalitat finalment es dugui a terme. Volem gaudir del nostre dret. Un dret que permetrà als nostres fills estudiar en condicions dignes, jugar i fer extraescolars a un joc adient. I un dret que tenen els nostres professionals de l'educació de portar a terme el seu treball amb les millors condicions possibles. Volem un edifici nou per l'Agnès de Sitges, sisplau. Es tractarà concretament de la construcció de l'edifici, però sí que us podem avançar, perquè a més a més puguem parlar dels portaveus i us podem comentar de com venim dir-vos que la proposta que avui es portarà en el ple, que es debatrà i que es sometrà a votació és un principi d'acord, una proposta que s'ha fet des del municipi i és dir, com que sabeu que la Generalitat, per qüestions democràtiques, no comparteix que s'hagi de construir l'escola, com a mínim hem fet una proposta última de dir anem a compartir aquest edifici en un futur potser amb altres coses. Què vol dir això? Que hem arribat a un acord amb la Conselleria d'Ensenyament perquè l'edifici el construïm i el paguem entre les dues administracions. És a dir, sí que és veritat que l'hauria de pagar l'administració de la Generalitat íntegrament, però com que sóc de l'opinió que no s'ha de fer per qüestions demogràfiques, però l'Ajuntament tenia interès que sí que el volem fer perquè l'escola fa falta ja a dia d'avui i si en un futur doncs, no fes falta es podria fer servir per un altre tipus d'equipament, doncs ens hem posat d'acord
El que passa que això ho ha de ratificar el ple de l'Ajuntament, igual que ja ho ha fet la Generalitat, per cofinançar-lo, és a dir, pagar-lo una part de l'Ajuntament i una part de la Generalitat. Què suposaria pagar per part de l'Ajuntament el 45% de l'obra i per part de la Generalitat el 55%, en tres anualitats, el 2017, el 2018 i el 2019. Això vol dir que el 2019 l'escola començaria una nova etapa en aquest edifici i si algun dia, pel que fos, l'escola deixés de tenir aquest servei de centre educatiu, l'edifici ja de propietat municipal podria ser per un altre equipament públic que l'Ajuntament decidís. És a dir, quedaria pel poble de Sitges i quedaria per qualsevol altre equipament educatiu, cultural, social... I aquest és el principi d'acord amb el que hem arribat a la Generalitat, que creiem, d'opinió, que desencalla, per fi, desencalla després de molts anys, doncs diguem que tenim una oportunitat molt gran, que és poder arribar a aquest acord, que el ple es pronunciï i el recolzi, i posar-nos a mans a l'obra i tenir l'escola el 2020. Aquesta seria la proposta, però insisteixo, el debat i la votació la tindrem després en el moment que toqui de l'obra. Moltes gràcies per haver vingut a expressar la vostra opinió i vaja, us podeu quedar si voleu, o si no, ho voleu. Vaja, gràcies.